Bona nit, són les 8. S'inicia la campanya per les eleccions autonòmiques també a la Catalunya central. En el cas del Berguedà, amb poca o nul·la presència de cartells o pancartes. Tot i això, les formacions han previst actes on ja es pot demanar el vot. La portaveu del grup parlamentari del PSC Units per Avançar i número 2 a les llistes de les eleccions al Parlament, Alicia Romero, va passar dimecres pel Fòrum Berguedà a l'antiga colònia del Guixaró. Romero va analitzar l'actualitat berguedana amb una entrevista amb el periodista Xavier Gual, enregistrada abans de l'inici de la campanya electoral. 300 alumnes de secundària dels instituts i escoles del Berguedà han participat aquest matí a Berga en el tercer campionat escolar d'Scrabble. L'objectiu d'aquesta activitat és aprendre la llengua catalana a través del joc. Aquests campionats s'organitzen arreu dels Països Catalans amb més de 100.000 alumnes inscrits. Avui també us explicarem que ahir es van presentar els nous caixers mòbils de la Diputació de Barcelona. Recorreran els municipis de la demarcació que no tenen cap oficina bancària. Es podran retirar diners en efectiu amb qualsevol targeta de crèdit o dèbit de qualsevol entitat, a més de fer gestions tributàries locals i de la mateixa Diputació. El Museu Colònia Vidal de Porreig acollirà aquest cap de setmana la 8a edició del Festival Turbina d'Arts Escèniques. S'han programat 5 espectacles, 2 dels quals tenen segell berguedà. També s'ha programat un taller de circ familiar per diumenge al matí. Un festival que, de fet, és una de les activitats previstes per aquest cap de setmana, però com cada divendres les repassarem a l'agenda del nostre informatiu. Avui és divendres, dia 26 d'abril, i aquests són els titulars que encapçalen la darrera edició de l'informatiu d'aquesta setmana. Un dia més i al punt de les 8, entrem en matèria. Bon vespre. I a la nit es va iniciar la campanya electoral per les eleccions autonòmiques. En el cas del Berguedà, la presència de cartells, tanques o pancartes dels líders dels partits és poca o nul·la. Tot i això, s'han previst actes que duran a la Catalunya central els líders de gairebé totes les formacions en un calendari electoral atapeït fins al proper 12 de maig. L'inici de la campanya aquesta passada mitjanit marca un calendari electoral que s'allargarà durant els propers 15 dies. Dijous 2 de maig acaba el termini per demanar el vot per correu, mentre dimecres 8 de maig és el darrer dia per depositar-lo a les oficines de correus per aquells que optin per aquesta opció. La campanya finalitzarà divendres 10 de maig amb els mítings finals de cada partit, mentre la vigília electoral es reserva per la jornada de reflexió. Així doncs, diumenge 12 de maig tindran lloc les votacions. Els col·legis electorals obriran les portes a les 9 del matí i tancaran a les 8 del vespre, moment en què començarà l'escrutini. Abans d'investir un president, caldrà però constituir el Parlament. La data límit és el 7 de juny i en els 10 dies posteriors el president o presidenta de la cambra haurà de proposar un candidat a la presidència de la Generalitat. El debat d'investidura es podria celebrar aquella mateixa setmana. Si cap dels candidats pogués ser investit en primera o segona volta, es repetirien les eleccions al setembre. I seguim encara en bloc polític. Personalitats del món empresarial i polític del Berguedà van assistir dimecres a la trobada del Fòrum Berguedà, organitzat pel grup GCT Plus i la xarxa de televisions locals El Guixaró. La convidada d'aquesta reunió va ser Alicia Romero, número 2 de la llista electoral del Partit Socialista Units per Avançar. Romero va dialogar amb el periodista Xavier Gual. L'entrevista sencera, enregistrada abans de l'inici de la campanya electoral, la podran veure aquesta nit a la nostra programació. Alicia Romero, portaveu del grup parlamentari PSC Units per Avançar i número 2 de la candidatura del PSC per Barcelona, ha estat aquest dimecres al Berguedà, on ha visitat empreses de la comarca. Ha estat acompanyada per Abel García, primer secretari del PSC al Berguedà, i per Cristòfol Gimeno, alcalde de Castellgalí i diputat al Parlament de Catalunya. Romero ha assistit a un fòrum organitzat per GCT Plus amb la col·laboració de la xarxa de televisions locals al restaurant La Nau Les Alzines del Guixaró. Ha estat
estat rebuda pel president de l'empresa GCT Plus, Ferran Davant, i ha dialogat amb empresaris del Berguedà sobre diferents temes d'actualitat i, sobretot, en l'àmbit de l'economia. L'enduriment del discurs del PSC en seguretat i reincidència, la problemàtica dels trens i les carreteres, sobretot la C-55 a la Catalunya Central, han estat qüestions tractades en el decurs del fòrum. El periodista i empresari Xavier Gual ha entrevistat a Alicia Romero i ha destacat problemàtiques de les comarques centrals, així com també ha valorat molt positivament que el PSC estigui dins el govern del consistori manresà, ja que és millor estar dins que no pas a l'oposició. Bueno, els governs no són fàcils, els governs amb diferents partits no són fàcils, ho feia molt de temps que tampoc estàvem al govern, però bueno, de moment aquests mesos, que encara no un any, doncs bueno, fem una valoració positiva, no? Sempre és molt millor estar als governs per poder canviar coses que no ser-hi. L'oposició en l'àmbit local té molt poc impacte a la ciutadania i el que els agrada als socialistes és canviar la nostra realitat, no? Transformar allò que no ens agrada, per tant sempre és millor ser-hi. Per tant, aquesta va ser l'opció del nostre candidat i del nostre equip a Manresa i crec que, en fi, que donarà els seus resultats a aquesta feina. Unes 40 persones han assistit a aquest fòrum celebrat al Guixeró. I endavant amb més qüestions. La plaça Viladomat de Berga ha acollit aquest matí el tercer campionat d'Scrabble de Berga. Al voltant de 300 alumnes de primer a quart de secundària de diferents centres de Berga, Gironella, Porreig i Bagà hi han participat. Els millors classificats representaran a la comarca a la gran final del campionat escolar d'Scrabble a Catalunya. Aquest era l'aspecte de la carpa situada a la plaça Viladomat de Berga. 300 alumnes de secundària de Berga, Gironella, Porreig i Bagà han participat en la tercera edició del campionat escolar d'Scrabble en català, que es fa arreu dels països catalans. Enguany hi participen més de 7.000 alumnes de 170 centres escolars de Catalunya, el País Valencià, la Catalunya Nord i les Illes Balears. Avui s'ha disputat l'eliminatòria de la comarca del Berguedà. La llengua pot ser una eina divertida per jugar. És una eina d'integració i els ajuda a conèixer paraules que desconeixen. I quan els ajuntem amb altres àmbits dels països catalans, és curiós perquè un posa lot, l'altre posa granera, un es sorprèn que et posin a lot i què vol dir, o et posin granera o posin algun tipus de paraula que no coneixen, però s'acaben integrant perfectament. Acaben coneixent els diferents formes de parla catalana i les acaben incorporant d'una manera totalment natural. L'Scrabble escolar fa 3 anys que s'organitza i dura tot el curs a través de sessions a classe amb les quals els alumnes coneixen les regles del joc i aprenen la llengua catalana. Ens hem fet uns tallers a les escoles, cada any els fem, per donar les normes bàsiques per començar a jugar aquest joc. De fet, hem estat durant més de... Hem fet aquí al Berguedà, hem fet uns 50 tallers a les escoles i això els nanos ara venen. I ara se n'adonen del que els hi hem explicat, ho poden aplicar aquí. Des dels centres escolars es valora molt positivament la iniciativa perquè permet als alumnes aprendre llengua de forma divertida i enginyosa. Bé, al final això de l'Scrabble els agrada molt perquè jo crec que senten, veuen que poden jugar, veuen que és un joc que els va animant a poc, perquè vulguis o no es van sentint còmodes, van fent paraules, se'ls dona un reforç, està molt bé que des de la Fundació d'Scrabble, la Federació d'Scrabble, doncs, s'ofereixin tallers i vinguin a fer-ho a les classes i jo crec que als nens els agrada molt, s'ho passen molt bé i a més és una cosa que després poden fer a casa amb els pares, amb amics, amb el que sigui. El joc ajuda els alumnes a conèixer també la rica diversitat dialectal de la llengua catalana a través de paraules molt locals. Bueno, sempre n'hi ha algunes que els criden l'atenció, però per exemple alguna que ens ha agradat molt és xala. Clar, xala és una paraula que és del verb xalar, que ve de València, però els nanos d'aquí algú l'està posant. I bueno, en una de les escoles va posar xalà i ningú sabia ben bé què volia dir fins que bueno, ho vam estar explicant. I això desperta curiositat, no? Home, si el País Valencià diu en xalà, doncs aquí per què diem? Aquí? Doncs aquí ens divertim, aquí ho passem bé. El campionat compta amb el suport de l'Ajuntament de Berga, que en 3 anys ha consolidat l'aposta per aquesta eina d'aprenentatge. Evidentment, la gràcia de l'Scrabble escolar és que els alumnes puguin aprendre a través del joc, que és una manera en què tots els infants aprenen sempre, sobretot quan són molt petits, que diem que a través del joc és la manera d'aprendre. I en aquest cas ho fan amb la llengua que és pròpia dels països catalans i a més també es pot relacionar amb altres disciplines com són les matemàtiques o l'estratègia. I per tant creiem que és un joc molt complet, que des dels instituts és una eina que poden fer servir per treballar i també des de les escoles. I per tant hi hem apostat els darrers 3 anys. L'escola millor classificada avui representarà el Berguedà a la gran final del campionat escolar d'Scrabble 2024 dels Països Catalans, que s'ha de celebrar a Barcelona el proper dia 1 de maig.
La Diputació de Barcelona va presentar ahir els nous caixers mòbils que donaran servei a 58.000 persones que viuen en micropobles i nuclis sense oficines bancàries. Serviran per retirar diners en efectiu i realitzar gestions tributàries. Els caixers de la Diputació visitaran 96 municipis de la demarcació, 20 a la comarca del Berguedà. Els companys de Penedès Televisió ens amplien aquesta informació. Pacs del Penedès ha estat el primer municipi de la província de Barcelona que ha visitat el nou servei d'assistència en caixer mòbil de la Diputació de Barcelona. La iniciativa donarà cobertura a prop d'un centenar de municipis de la demarcació sense oficina bancària ni caixer automàtic. Està bé que algú t'hagi dit que t'acabi explicant coses, no? Per què no? Perquè si al final doncs, hi ha algun dubte sempre tens aquí a preguntar. Però jo penso que si està així doncs és un tema d'aquells que pot anar bé, sobretot pels que de vegades tenim limitacions per fer coses, perquè quan un té una edat, de vegades hi ha coses en les que no s'hi arriben i necessites que algú t'ajudi. L'objectiu és assegurar que els gairebé 58.000 habitants que no disposen d'oficina bancària ni de caixer automàtic puguin treure efectiu amb qualsevol targeta de crèdit, dèbit o prepagament, tot amb independència de l'entitat de crèdit amb què els usuaris tinguin el compte bancari, pagant 1,36 euros de comissió pel tràmit. A més, podran pagar i domiciliar els rebuts de l'organisme de gestió tributària de la Diputació de Barcelona i rebre informació dels serveis que presta la corporació. D'acord? Vostè podrà treure diners, veure el saldo... I obrim ara a Plana Esportiva. El Berguedà tindrà una etapa del Campionat del Món de Parapent. Se celebrarà del 2 al 8 de juny. S'esperen al voltant de 130 parapentistes de 44 països diferents i serà la segona prova del Campionat Mundial. Els enlairaments es faran des de la Figuerassa i des del Coll de la Creueta i el camp d'aterratge estarà situat a l'Espunyola. Del 2 al 8 de juny, el Berguedà acollirà la segona etapa del Campionat del Món de Parapent SRS Sèries. Es tracta d'una modalitat de vol molt competitiva. Consisteix a marcar un circuit de balisses aèries determinades per punts geogràfics, des d'on els parapentistes, que prèviament s'han enlairat de diferents zones, començaran el recorregut a una hora determinada. Es puntua en funció dels temps que tarda el parapentista en recórrer el circuit prèviament establert, passant per tots els punts assenyalats. El parapentista que faci el recorregut en el menor temps guanyarà i acumularà punts. 130 parapentistes d'arreu del món provinents de països tan llunyans d'aquí com Canadà, la Xina, Corea del Sud, Colòmbia o Sud-àfrica, a més d'altres provinents d'Europa i d'altres països més propers, competiran a la prova del Berguedà. A més, l'organització a càrrec del Club Parapent Punxat, amb el suport del Consell Comarcal del Berguedà, es reserva 10 places per parapentistes d'èlit convidats. En total s'esperen al Berguedà més de 300 persones, entre parapentistes, acompanyants i membres de l'organització. Les principals zones d'enlairament previstes seran la Figuerassa i el Coll de la Creueta, mentre a l'Espunyola hi haurà el quarter general de l'organització i el camp d'aterratge. Al mateix municipi s'habilitarà un aparcament per autocaravanes, tendes i s'instal·laran dutxes pels participants, per bé que la majoria ja han reservat cases d'agroturisme, hotels i càmpings. A més de donar suport a la logística, el Consell Comarcal del Berguedà assumirà el transport dels parapentistes des dels seus allotjaments fins al punt d'enlairament amb microbusos, per tal de garantir una mobilitat sostenible i reduir les emissions de gasos contaminants a l'atmosfera. El Consell Comarcal també disposarà de veles a les zones d'enlairament i s'encarregarà de la gestió dels residus que pugui generar tota la moguda. Obrim ara Plana Cultural. El Museu Colònia Vidal de Porreig acull aquest dissabte i diumenge la 8a edició del Festival Turbina d'Arts Escèniques. El certamen pretén guanyar públic local i per això dos dels 5 espectacles programats són de companyies i artistes berguedans. El Museu Colònia Vidal de Porreig acollirà dissabte i diumenge la 8a edició del Festival Turbina d'Arts Escèniques. El certamen l'organitzen el Museu i el Convent de Cal Rosal amb l'objectiu de crear i difondre les arts escèniques al Berguedà. El Festival Turbina té dues vessants. La primera, la programació d'espectacles de teatre, dansa i circ, entre d'altres disciplines artístiques. I la segona, més formativa, amb tallers, xerrades i activitats complementàries com gastronomia, exposicions o música en directe. L'edició d'enguany del Turbina ha programat 5 espectacles per totes les edats de teatre, dansa, música i circ. A més, per atraure públic local, dues de les propostes tenen segell berguedà.
El festival aixecarà el taló dissabte 27 d'abril a les 6 de la tarda amb la proposta teatral de la bergadana Iris Hinojosa, titulat Curriculum Vitae, una reflexió amb diferents monòlegs i paraules. L'espectacle es farà a la biblioteca del museu. Tindrà una durada aproximada de 20 minuts. A les 7 de la tarda, Laia Santanach durà al Teatre Nou de la Colònia Vidal l'espectacle de dansa Tradere, que combina la dansa contemporània i la música electrònica. A les 8 del vespre, la segona de les propostes bergadanes, Gerard Vilardaga representarà l'obra El meu fill li diu papa al gos, un monòleg sobre la paternitat al Teatre Nou. La ballada de dissabte clourà a 8:45 del vespre amb el concert del músic Santi Eixaguirre a l'Espai Cinema. L'endemà diumenge, últim dia del festival, a 10:45 del matí, a la pista esportiva, la companyia de circ Siloseno Me Cuelgo representarà l'espectacle Trapecio Mucho i, a continuació, la mateixa companyia organitzarà un taller de circ en família. Les entrades als espectacles tenen un cost de 5 euros, però es podran comprar abonaments per dissabte o pels dos dies del festival a preus rebaixats. Totes les modalitats d'entrada es poden comprar anticipadament al correu museu@museucoloniavidal.org i al telèfon 938-290-458 o directament al Museu Colònia Vidal de Porreig. Un festival que aixeca el taló demà dissabte, s'allargarà fins diumenge al Museu Colònia Vidal, al terme municipal de Porreig. És una de les activitats programades per aquest proper cap de setmana, però n'hi ha d'altres que repassem com cada divendres a l'agenda de l'informatiu. Ja ho han vist, arts escèniques, concerts, curses de muntanya, en fi, un calendari farcit d'activitats per gaudir de la comarca i dels nostres entorns durant aquest cap de setmana, que es preveu, si més no, una mica plujós. Ho podran veure ara a la previsió meteorològica de la xarxa. I després, un resum del que hi va ser la Diada de Sant Marc, el vot de poble que va fer Gironella a l'ermita de Sant Marc de Calbassacs, amb el repartiment de l'esmorzar i també la ballada del lleó. I també podran veure, com dèiem abans, l'entrevista que va fer Xavier Gual a Alicia Romero el passat dimecres. Ho podran veure de manera íntegra. Gràcies un dia més per la seva atenció i confiança. Nosaltres ho deixem aquí. Marxem de cap de setmana i ens hi tornem a posar el proper dilluns. Serà, com sempre, al punt de les 8. Que vagi molt bé. Bon cap de setmana.